fem cada any per homenatjar les persones que van morir el 2 de novembre de 1937, tot persones innocents, la gran majoria nenes i nens, tots escolars o treballadors del Liceu Escolar de Lleida, que van tenir la mala sort de ser lleidatans i lleidatanes que estaven aquí en un moment en què un esquadró de l'aviació italiana va venir a descarregar les bombes a la ciutat de Lleida. Eren moments tristos i difícils de la nostra història, moments tristos i difícils que evidentment no podem comparar amb els actuals, però hi ha una cosa que és cert, i és que el poble de Catalunya, quan l'estat espanyol o quan les forces reaccionàries, l'estatu quo de l'estat espanyol, reaccionen contra els brins de llibertat, acostuma a patir. La Guerra Civil, el poble de Catalunya va rebre la doble agressió contra la República Espanyola i contra el govern autònom i contra el que podríem dir l'autogovern de Catalunya, i ara mateix Catalunya està rebent novament una nova agressió contra l'autogovern. I pels fills i pels hereus, els mateixos que es van alçar contra el govern legítim de la República Espanyola i contra el govern legítim de Catalunya. Per tant, diguem que s'ha quedat demostrat que la transició espanyola no va servir absolutament per res més que per rentar la cara al franquisme i per incorporar l'estat espanyol als estats europeus, però que en essència continuem, el nostre país, Catalunya, continua sent un estat sense, perdó, continua sent un país sense estructures d'estat, malgrat que la declaració de la independència es va fer la setmana passada, però cada vegada que hem intentat reeixir, l'estat espanyol ha actuat de forma violenta, repressiva i, evidentment, contra la població, no només contra les estructures, sinó també contra la població. El nostre desig és que d'una vegada per totes això s'acabi i crec que tant les institucions catalanes com el poble de Catalunya hem de fer tot el que calgui per reeixir, perquè la declaració de la República acabi portant a un estat efectiu d'independència del nostre país. Mentre això no sigui possible, crec que hem de demanar a la gent tensió, treball, estar al cas, estar amb el govern legítim de Catalunya i, evidentment, això sí, tot fet des de la pau, des del moviment cívic i evitant en tot moment la violència, que no és la nostra manera de treballar. Per tot això, companyes i companys, us demano un recordatori per a les víctimes del 2 de novembre de 1937 i al mateix temps us demano que per a aquestes víctimes i per la gent que després ha patit la repressió franquista i postfranquista, doncs no defallim i continuem en la lluita. I que cridem tots plegats un Visca Catalunya! Lliure!